Hola a tots i a totes. En la classe d'avui anem a parlar del moviment circular uniforme. La primera pregunta que ens anem a fer és en què consisteix aquest moviment. Doncs, bàsicament, la característica fonamental d'un moviment circular uniforme és que es tracta d'un moviment en el qual un objecte determinat fa una trajectòria circular, és a dir, descriu una circunferència i en aquest procés recorre arcs iguals en temps iguals. Un exemple típic d'aquest tipus de moviment pot ser, per exemple, el moviment del tambor d'una rentadora mentre està fent un procés de centrifugat. Un altre són les agulles d'un rellotge, per exemple. La característica fonamental que tenen aquest tipus de moviment és que és més senzill descriure'l treballant amb allò que denominem magnituds angulars. Parlem de magnituds angulars i anem a veure la primera d'aquestes magnituds, que és el desplaçament angular. Aleshores, ens podem preguntar com es mesura la variació de posició en un moviment circular d'aquest tipus, és a dir, com es mesura la variació de posició en un moviment angular. Doncs pensem en una circunferència d'inici. Tenim un objecte que a temps inicial es troba en aquesta posició, que és la seva posició inicial. Aleshores, passats 5 segons, ha passat d'ací a aquest lloc d'ací. En 10 segons es troba en la situació que tenim marcada en verd i després de 20 segons torna a trobar-se en la mateixa posició inicial, és a dir, és un moviment repetitiu. En el cas que estem parlant ara mateix, després de 20 segons, torna a trobar-se en la mateixa posició que es trobava a l'inici del moviment. Doncs, el primer concepte amb el que anem a treballar és el concepte de radi vector. És a dir, fixem un sistema de coordenades i en l'origen del mateix la posició inicial, la posició 0. D'acord? El sistema de referència. Molt bé. Doncs, el radi vector el podem definir com el vector que té el seu origen en el centre de la circunferència i el seu extrem, el punt que defineix la posició de l'objecte. D'acord? És a dir, en el punt que estem representant aquí com a punt P. D'acord? Aleshores, això que definim i representem mitjançant aquesta fletxeta és el radi vector. El mòdul va coincidir amb el radi de la circunferència, que representem en la lletra R. Doncs, en moure el vector de posició mou i l'angle que va recorrent varia en funció del temps, és a dir, l'angle que representem mitjançant la lletra tecta. Doncs, el canvi de posició ve donat pel desplaçament angular. És a dir, la variació de l'angle recorregut serà igual a l'angle que té en la posició final, que definim com a tecta sub 2, menys l'angle que tenia en la posició inicial, que definiríem com a tecta sub 1. En aquesta situació, en aquesta imatge, podem veure la característica fonamental de que per ser uniforme va sempre a la mateixa velocitat i podem veure com torna a passar de manera repetida moltes voltes pel mateix lloc. Aquí apareixen representades una sèrie de paràmetres que comentarem ara a continuació, com són el període, la freqüència i la velocitat angular. Aleshores, dintre del moviment circular uniforme, anem a comentar les característiques específiques, com ara el concepte de període. És a dir, per període, que normalment representem amb la lletra T mayúscula, és el temps que invertís l'objecte en fer una volta sencera. Es mesura, evidentment, en unitats de temps, com ara els segons. D'acord? La freqüència està molt relacionada amb el període i se representa normalment amb la lletra F minúscula. I per freqüència entenem el nombre de voltes que fa l'objecte en el seu moviment circular uniforme per unitat de temps. És a dir, és la inversa del període. Aleshores es mesura en unitats de temps, com ara els segons a la menys 1. I aquesta unitat de segons a la menys 1 rep el nom d'hertz. D'acord? Aleshores, la freqüència és la inversa del
període. O podem representar-ho d'aquesta manera, el període com a la inversa de la freqüència. La idea fonamental que hem de tenir clara és que en un període l'objecte fa una volta sencera, és a dir, recorre tot el perímetre de la circumferència. És a dir, que com ja sabem, el perímetre de la circumferència té una longitud de 2pi radians. I ara bé, podem preguntar-nos, que seria lògic, què és un radiant? Doncs, bàsicament, en aquest vídeo s'hi veu molt clara la idea. És a dir, tenim el radi de curvatura, doncs el radiant representa l'angle definit pel segment de la trajectòria que segueix l'objecte, d'acord, que té la mateixa longitud que el radi, que com veiem aquí està marcat, i un radiant equival a 57,3 graus. D'acord? De manera que així, en aquesta gràfica, podem comprovar com una volta sencera equival a 2pi radians, és a dir, equival a 360 graus. Aquí tenim una sèrie de variables que és molt convenient tenir sempre molt clares, una sèrie de relacions entre diferents maneres de mesurar l'angle. És a dir, la primera, ja l'he comentada, un radiant equival a 57,3 graus i que una volta sencera, 360 graus, equival a 2pi radians. Aleshores, vist això, és important tenir en compte que podem expressar l'espai recorregut de dues maneres diferents. Si parlem de delta ds, que representa la distància recorreguda sobre la trajectòria, d'acord? És a dir, el fragment de perímetre que s'ha recorregut, o si parlem de delta de tecta, que representaria l'angle recorregut en el mateix moviment. La primera diferència fonamental és que delta ds ho mesurarem en metres i delta de tecta ho mesurarem en graus, revolucions o voltes que pot pegar l'objecte, o radians, d'acord? Simplement tenir en compte, insistix en el fet, com deia fa un minutet, una circumferència té 360 graus, és a dir, una volta sencera implica haver girat 360 graus. I una revolució, evidentment, és una volta sencera. De manera que una circumferència n'hi ha 2pi radians, com ja hem vist. És a dir, una revolució equival a 360 graus o 2pi radians. Existeix un concepte que podem denominar com a velocitat angular. I ahir anem a apel·lar a la definició mateixa de velocitat que feien en els moviments rectilinis. Bàsicament pensaven en la velocitat com la variació de l'espai en funció del temps. Ara, arribat a aquest punt, doncs parlem de velocitat angular. Aleshores, la velocitat angular el que realment representa és l'angle recorregut pel radi vector en funció del temps, és a dir, com varia l'angle recorregut en el seu moviment circular uniforme en funció del temps. Ho representem amb una lletra grega que és omega, que s'assembla a una W, i el significat físic és precisament el que acabem de comentar, és a dir, la variació de l'angle recorregut, delta de tecta, en funció del temps invertit en el desplaçament. Això, omega, és el que anomenem com a velocitat angular. Les seues unitats en el sistema internacional són els radians per segon. Omega també podem expressar-la com a revolucions per minut o revolucions per segon. Recordem que una revolució equivalia a una volta sencera, és a dir, a 2pi radians. I aquesta equivalència la farem servir sempre. Aleshores, 3 revolucions per minut implica que en un temps d'un minut l'objecte ha pegat 3 voltes. Si volem traduir-ho a altres unitats equivalents, doncs anem a fer el que fem sempre en aquest tipus de situacions, que és aplicar factors de conversió. Doncs, si cada volta són 2pi radians, plantegem el primer factor, voltes en el numerador, voltes en el denominador se'ns van, i ens quedaria de moment en radians per minut, però el volem en segons. Doncs apliquem un següent factor de conversió
I ara ja sí podem llevar els minuts en el numerador i en el denominador i tenim traduït, entre cometes, allò de traduït, evidentment, hem transformat el valor de 3 revolucions per minut en pi dècims radians cada segon. Bàsicament, 3 per 2, 6, entre 60, queda un partit per 10. I el valor de pi que el mantenim. Aleshores, pi dècims radians per segon. En un moviment circular uniforme, igual que passava en el moviment rectilini uniforme, en recordeu-vos, la velocitat roman constant. Però en aquest cas parlem d'omega, és a dir, de velocitat angular. En aquesta imatge podem veure les adreces on podeu accedir als simuladors que hem fet servir per a preparar aquest vídeo. I amb això donaríem per finalitzat aquesta primera entrada dedicada a les característiques fonamentals del moviment circular uniforme. En un altre vídeo en parlarem de les relacions entre les diferents magnituds.